Esta actividad está patrocinada también por el Ayuntamiento, como por la Fundación Tabalos 13, pero a veces Plataforma ha conseguido incorporar a otros colectivos que aporten el seu granet de sorra al contingut d'esta celebració, com són el Club Scout de Sant Pere, o l'Escola de Dolçaina i Tabal del Grau, l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabal de Castelló, el Club de Vall i les Columbretes i l'agrupació de Vesteri. De tots preparen este conjunt d'actes que inclou, a partir de les cinc hores per a la tarda, la novena trobada de bestiari domèstic amb el seu cercavila corresponent, la presentació de la Vila del Sant, el sorteig del porquet, la benedicció d'animals, fogueres, etc.